Es troba al Jardí del Vés. En ell observarem restes de les muralles i un únic templet modernista. Més avant, a l'esquerra, la font neoclàssica dels 25 tons. A la dreta, s'encuentra... Trobarem primer el convent de Sant Onofre el Nou, que data del segle XVIII, i més avant, la parròquia de Sant Pere, fundada al segle XIV. Dentro jo del... personatge del clan Borja. Al centre de la plaça, la font del Domar, del segle XVIII. En ella trobem l'esconvent dels Trinitaris, convertit en arxiu municipal, fundació del segle XIV, el Palau d'Alarcó, noble edifici del segle XVIII, i la font gòtica de la Trinitat. Més avant, el convent de les monges franciscanes de Santa Clara, fundat al segle XIV. Probablement el més important de la ciutat. A la plaça de Calista III, on era cert. Abans del segle XVIII, on es recullen els fills il·lustres de la ciutat. Ja a la plaça de Calista III, observem dos importants monuments. La col·legiata de Santa Maria, construïda en 1546, i l'Hospital Reial dels Pobles, amb una façana. Edificis, la Nudí, o antiga llotja del Blat Renaixentista, i la duana de mercaderies que sigue reformada a principis de segle. A l'interior es troba el famós quadre de Felip V, Cap per avall. Que tancaren la
ciutat per l'oest. A l'altra banda es situaven els arrabals Moreria. Entrem a la zona coneguda com la Costa del Castell, on es troba un conjunt monumental de primer ordre. Edificada al segle XIII. A l'esquerra, poc més avant, l'ermita dels Sants Josep i Bàrbel, edificada al segle XIX, i l'exconvent cistercenc de Montsant, avui convertit en hosteria. Costa del Castell s'han realitzat prospeccions i excavacions arqueològiques que han donat com a resultat la localització de nivells d'època romana, visigoda i ara. D'aigua, on conta la tradició, eren menjats per segons els condemnats a mort.
15 anys de la Calina comença a apretar. Sí, sí, sí. No me l'esperava, que era. Sí, sí. Sí, sí. Veurem un poquet Castello. Són dos, depèn com ho mires, podien ser tres castells. Perquè tinguem el menor, menor, un nom que li van ficar per separar-lo de l'altre, i el major, xicotet, gran, entre cometes. Seria l'antic, el mig nou i el supernou, per a mi. La part del mig va ser una unió que se va fer per a unir-los els dos, i és neogòtic, és modern, ho va fer Gregorio Molina, un home que s'ha dedicat així a fer, va fer diners en el paper, i va dedicar a reconstruir el que s'havia fet prou malbé. La part antiga, que la tinguem així quan entrem a l'esquerra, ara pujarem primer per ahir, és d'època íbera i cartaginesa, també té coses romanes. L'altre el van fer després, i els musulmans. Té alguna cosa romana, del terra i tal, però és sobretot ja musulmana i cristiana. Una. Èpoques diferents, però al principi van fer este perquè, lo que jo deia, que els ibers volien vigilar la zona, fortifiquen un poquet, cartaginès igual, va passar per així el famós Aníbal, que se barallava en el senyor Sertorio de romans, perquè Via Augusta passava per així baix, com hem vist abans. Des d'on pots vigilar? Què passa per ahir? Des d'ací. Aníbal s'afinca en el castell i se du a la seva dona Imilce, que se va quedar així visquent i van tindre el seu fill així. Després el va conquerir Sertorio i van ser les batalles de Sertorio i Pompeio, que a veure qui se quedava al trosset este per a l'imperi romà, era un moment de lluita. Entrem al castell, ara estarem en la plaça d'armes, n'hi ha dos. La que serà els canons, i aquesta és la baixeta, la d'art, està tota reconstruïda. Així que, cap a dins. Ah, que estan d'obres! Bé, com estan d'obres, no puc entrar, vos explico un poquet. És molt poqueta. Es pujar este trosset i dalt n'hi ha com una placeta. Com vegeu, els arcs són reconstruïts, són posteriors, es veu ja és apuntalament gòtic, però el que és el terra sí que és romà, en els grans, no, com així que veurem que és més tapial dels musulmans, que fan i argamassa, un poquet mesclat dels materials, que era més barat i més fàcil de construir. També vegem dalt, n'hi ha un mirador, que és el balcó d'Imilce, que es diu on ella estava visquent. Està tot remodelat, però queda un poquet una barana per a mirar des de baix i les letrines dels soldats. Però estan en obres. Estan en obres i no podem pujar. Coses de patrimoni. Patrimoni intel·ligent, diuen. Què et pica? Ah, patrimoni intel·ligent. No sé què vol dir. Le toilette, així. Però que criatura. Sí, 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 aguanta. A veure l'entrada. Que algú se cansa, se'n ve així baix, allà la fresqueta o el que siga, no fa falta que se'l faci sencer. Cada un el que pot. Bé, anem. Ai, mare, la planta. Sí. Venen uns que són de Tarragona, són de Tarragona. Oh, bé, el panel.
el que es el presentador de televisión. Sí, Manuel Fuentes. Manuel Fuentes viene a ver ahora en estiu. Que té un grup de Bruce Springsteen. Ves estiu. Cada any ve uno, com tenia en aquest moment un permís per a fer com si fos la patrulla urbana, poquet a poquet, què passa si en 1.600 poquet tiren els musulmans. Musulmans era mà d'obra barata. Se'n van, qui fa la faena? Els nobles no van a fer-la. Al final els gremis se subleven. Els gremis, a iniciativa de més, se suma que se van rebel·lar en contra de l'Església, també. Perquè n'hi havia molt de convent, n'hi havia 12 convents en total, en època medieval, n'eren, però un poquet, un espai tan xicotet, eren. I està el famós l'encobert, a lo millor l'heu sentit, que era part dels Germanies, un personatge que va eixir d'ahir de fàbula, que anava justiciant i defenguent a la revolta dels Germanies. Així en esta porta, un dels nobles que havia demanat ajuda al rei, Villanueva, el Martí de Villanueva, se va fincar ací i en esta part va ser per on van pujar els de les Germanies i el van assassinar. Per això és lo del socor, com que ací és on ell demanava ajuda, però no va arribar. No, veurem que el castell té molt de vore en diferents nobles, però això ho veurem millor en la presó. Perquè va ser una construcció defensiva, però després va ser prisió de l'Estat. Primer va ser defensiva, ja tant siga com els cibes, com estava dient en el romà, per a defendre's. I també en l'època dels musulmans va ser la zona de l'Alcazaba. Així estaven tranquil·lets, vaig tenien termes, i baix del tot ja era la ciutat, dins de la muralla, i fora, com deia, les termes de netejar-se per a poder entrar ja a la ciutat netet. Que si vos en doneu compte, en iniciativa també van haver jueus. No parla d'ells perquè era minoritari, però sí que n'hi havia també, com tot, tenia pela. Jaume I li encantaven els jueus. Així va ficar uns quants perquè eren els que duien els contes i li venia molt bé. Així van els nobles, el que més va haver de gremi eren notaris. Ja vegem d'on va eixir tanta riquesa, perquè ara ja cobren, imagina't en aquest moment. Si n'hi ha algú notari, ho sent. Encara que això és un terme cobrat. Bé, com vegeu, és una porta defensiva en ela. Vull dir, si tu entres per ací, per a mi és més fàcil guanyar-te, perquè tens que fer l'esquineta. Si fas de front, tinc les de pedre, però així ja te puc estar disparant des d'ací. Era molt típic dels musulmans, aquesta construcció. Segur que vols saltar les plantes. Que anem aquí dalt, doncs mirem. Sí, vaig a pujar, per això ho dic. Gregorio Molina, que va comprar el castell, va fer tota aquesta reconstrucció, va fer també la capilla, perquè la de Santa Anna havia desaparegut, i va fer una a Sant Jorge. Per què? Perquè va voler ell.
No té més. Va per el neogòtic, el que estava dient jo, gòtic. Les gàrgoles encara no havíem vist, encara que hem vist gòtic, ell sí que les emplea, sí. Oi, aquestes gàrgoles sobresurten. Sí. Ja que no podem anar a veure Notre Dame. Clar, clar. Vosaltres abans de dir-me el que havies dit, sabent el que? Sí, en estiu, nosaltres tinguem un viatge i és a dir-me el que. Mitjo, que esteu. No, jo no puc pujar tant de baix. Em dol molt, que a mi m'encanta aquest lloc. I això, ja hem vist que tinguem ací dalt la senyera, que m'estàveu preguntant, és la de Xàtiva. La de Xàtiva sense el castell, perquè n'hi ha un castell sense. Baix sí que tinguem la de la Comunitat Valenciana, Espanya i la de Xàtiva, que des d'ací es veuen. Ací dalt no. Ací dalt sol és la de Xàtiva. Això de que no has sigut conquerit. És la manera de fer la gracieta. Però bé, estan totes ahí baix per si de cas no nos reneguen. I aquella d'allà? Quina? Igual, la mateixa aquesta. Sí, la mateixa. Què farà? Una despenta anem cap a dalt. Per ahí, sí. Aquella muntanya, saps com s'hi diu? Aquell meteorit que va cau. Santa Anna. És curiós. Santa Anna i el Puig, i després vos contaré una llegenda d'això. No conegueu la llegenda del pan de Déu? No. Voy a hacer la mezcla con la gente. En ese trocet, on està Sant Agustí, tot això, això era la xuderia. Però era molt xicotet. O sea, no se sap ni on estava per a resar ells, ni res. D'ell no s'ha trobat pràcticament res, alguna inscripció. L'edifici que aquell és el Gran Hospital. A veure. Ah, allà, en el Canyís, és l'Hospital General d'ací. Que des dels pobles de la contorna venen ací, a l'hospital. Si se te pinta l'hospital. L'Alcanyís es diu. Mira, des d'ací sí que se veu que estava buscant altres. Veig l'Iglesieta Isa que puja un camí fent curvetes. Des d'ahir és on he dit abans que van la tropa del Borbón a disparar fins ací. Ahir se van aquartelar i per a voler de pujar fins ahir li es va costar. Al final ho van aconseguir i d'ahir van ficar els canons per apuntar al castell. I se va ser el punt decisiu. Ai... Jo diria que la tirada és mal any. Això se gasta de pícnic. Sí, està bé. Es feia en el faradet este que té ahí un plat. Ui, ens hem ficat ahí. Sempre he pensat que podríem ficar algo i no té ni xiringuito ni té res allà, no sé. No xiringuito, sinó en plan medieval, saps el que te vull dir? Aprofitar l'ambient. Sí, això sí. Lo de baix lo van reconstruir com han volgut. Oh, una papallona. Per explicar un poc la diferència d'obra, quan veiem obra musulmana, normalment veiem tapial que junta barreja amb materials i veiem que està tot com un poquet afegitons i veurem forats perquè eren els taulers de fusta per anar pujant i anar construint. Després es llevaven, o per el temps la fusta desapareixia i quedaven els buits en les construccions. I després a la dreta ja veiem aquests canreus de pedra. És més cristià, era més compacte, costa més de construir, però dura més. Més ordenat. Què és la Lina?
partir d'esta porta és el que se suposa que mai van conquerir cap a dalt. Apa, vinga, aquí som lliures. Perquè és el que jo estava dient abans. Esteu pujant per ahí, jo des d'ací, vos puc apedrejar si vull. No ho vaig a fer, però en l'època era el millor. Jo tanque esta porta i ara. El problema és que tens la cara més pesada. No, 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 no. Les pilleres que vos estava comentant abans, per a poder disparar des de aquí, tranquil·let. Del Vendrell, sí, nostre. A veure l'amic. No és Felip V, però... Però... A mi, Santa Maria. Aquí, perdona? Sí. De cadiretes? Sí. Això està fet expressament, segur. Veieu unes cadiretes. Sí, sí. Sí. Trons, semblen trons, no cadiretes. Sí. Sí. Amb recolz de braços i tot. Seiem, va, seiem, no. Ai, sí, seiem. No. Ramon, fes-ho. Sí, sí, vinga, va. Quan tota la junta seu. La junta, la junta. Tota la junta. Tota la junta d'Òmnium. Tota la junta. Dolors. Espavir. On és la vicepresidenta? Dolors. La vicepresidenta. El humà finalitza algú per a fer-se càrrec. Ell era una. Què passa? Diuen que Alfons el Magnànim li va donar molta peneta vore un home que havia entrat jove, bé, i que quan va vindre a vore en la presó estava tot malament, i ahir si la presó de sol, que diu que quan va vore el sol se va quedar seu, se va morir de sol. Això s'ha sigut. L'home va morir i, com era un enemic de la corona, van dir, no, no, pues, et tinc que fer encara més. I el van enterrar per això dic que va força. Al principi de l'església, no van deixar-ho ni siquiera que es farà dins del tot. Es feia una mica. Quina placer, més mona. El típic, se fa un poquet, el Carles Artú, que vos estava comentant, lluita un poquet per la història i el claven en la urneta que està allà enmig. La urna és nova, és del segle passat. L'església no, l'església és del segle XV, que diuen que la dona d'Alfons el Magnànim, quan li donava peneta, va manar a fer una capella així per a que els presos poden vindre a resar. Que també, també. Que no estiguin totes la puta en caixa. Sí, i la urneta diu que és el contra que està allà. Va agarrar i se va casar en ell. És una història d'estes d'amor impossible. Estaven enamorats, ella i el duque de Calàbria. Al duque de Calàbria li van dir que no, clarament. Al final va acabar així, empresonat. Després va ser empresonat. No empresonat com l'altre, que va ser tractat malament. Empresonat de... ell estava dalt, en les dependències, en plan... estic empresonat, però bé. Sí, com el cunyat del rei. Ell com el cunyat del rei d'ara, vaja. De jo minxe, ell podia eixir a passejar, hi ha gent, els escrits de l'època que deien que el veien anar en cavall per la ciutat. Estava així empresonat, però no. Estava com castigat així, per a que no se revelara l'assumpte. Quan se mor el marit de germana de Foix, en qui es casa? En ell. I és d'ací per casar-se en ella, pràcticament. I passa d'estar així empresonat a manar. Està bé. Està bé. Ara passen dies que se pot entrar a la presó, el que queden, hi ha dos sales. Així que anem poquet a poquet, cuidant el paio de l'escaleta. Ai, no, que no, no, ja hi ha manat. Ahir era que estava molt, molt castigat. Que no és un poc. Això és la presó, ja.
Amb aquestes parets. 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 Amb això no eren tios de per ahir pel carrer. Sí, gastres. Encara eren duques, encara que no vivien molt. Fantàstic, però... El títol no l'havien llevat, els vivien amb una gàbia d'euro. Això que dic, que no és com que fan un forat en terra i es tiren ahir i ja està, no? Que estan tots apretadets, això és presó, però de gent en vela. Pues com ara, o les presones, en les cases d'ara com estan? No estan diferents uns d'altres? Sí, claro. Hombre, l'Iñaki. Ja estic que tancarem. Ja podem tancar, que hi som tots. No menjaves massa. Hola. No menjaves massa. Està bé, està bé. Sí, ara és que això de voler la llum del sol... Sí, era una mica complicat, eh? Per això diuen que se va quedar bé a l'estil. Que bé, no sé, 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 però bé, dins de lo que fa, el que fa diguem no és en altres... I què? Però és que hi ha un bar o aixet, que era aixet, aquest. No, ho fèiem. Sí, una dificultat més per a que la gent no s'encatxa. Igual que diuen que hi havia un forat que era per on te passava els que vigilaven el menjar. Ja. Però això és tot, es diu. Aquí és on estava presonat. Aquí a prop de Viver. Sí, sí. Que per a viure, però sí que podia viure amb molta gent perquè estan també els servents, que mai se pensa en ells, però encara que tinguin dependències d'aquestes roïnetes, no van estar tots els dies pujant, baixant, tindrien, això és que no se conserva mai perquè com seria fusta o el que siga. Aquí dalt? Ahí, no, ahí és el Duque de Calàbria, sí, se pot pujar. Clar. És el que queda, no n'hi ha, o sigui, no ha parets. Era la presó d'ell? Clar, era més alta, n'hi va el sostre dalt. Més categoria, diguéssim. I, claro, pensava que després se va casar i va manar. Vale. O sea, ahí se estava a sí, cuerpo sí. De rei. Vale. Si s'havia quedat amb algú altre, no li haguéssim ni posat. Però pinta, de pinta. Però li posa d'aquests. Germana de Foix era virreina. Ja era. I ara això, aquí s'ha de posar... De Calàbria? No, què és el consell aquí? Bàrbara Capdelà. En el Trastàmara, que eren els heredeus de Martí I l'Humà. Fernando Católico, vale. El que estava punxat, claro, els dos volien el mateix. Exacte, els dos volien reinar, la gent estava en les corones, Aragó, València i Catalunya, i van ficar-ho al Trastàmara. Vale.
i com la mare de l'altre li va dir o rei o res, pues vale, vam intentar lo del rei. Vale, que és quan va i li vaig dir malament. Mà sense descendència. Exacte. Que també hi va intervenir un papa. Exacte. No? Oye, sí, lo que queda de lo que estaba el de Calabria es este trocé de la pared. Escolta, i l'hospital que has dit abans, quin era? No. Ah, m'ha preguntat. Estamos en el país. Aquest marrón era lluny, eh? Ah, veus? El marrón. No, no. El meu compte d'Urgell. De l'Omni la plaça de Bous, que fa l'Omni. Vols una, eh? Mira, te'n faig una tu, nena. Ara menys. Uns anys sí, però de l'estat de menys. Va, gent. Imagina. No sé, és que jo no ho faig. No, no, però... És que des que ja no està el rus, això també ha anat. En la fira... No m'has explicat, no, encara? Sí, jo m'he explicat un poc del rus. Com comptava els bitllets? Ah, 2 milions de pedres. Això? Bé, el rus ha fet de tot. Deia que m'ho anava dur platja. Tu ho sabeu? No. Sativa anava a tindre platja, perquè el rus l'anava a picar. Madrid no té un artificial, però Sativa també. I després hi ha vídeos del rus dient mira si són tontos que vaig dir que portava platja i me van votar. Perquè el tonto no era. I els altres de música també n'hi ha molt de lió. Que les va criticar moltíssim, n'hi ha de tot d'ell, comptant bitllets. Hi ha encara tendes, que són d'ell, en Sativa. I si n'hi ha algun dubte de si és d'ell o no, es diu Rossini. Ai, que bo, Rossini. Julio Molina, que és l'home que va reconstruir tota aquesta part en neogòtic, que no té res a veure el que era, però bé, ja que tenies diners i va comprar i ho va reconstruir, doncs se va fer per a viure. La imatge que tinguem allí és l'Almodí per dins, que està enmig la creu de terme que hem vist a la Casa de l'Ensenyança. I això, obres que deia ella. Veus? Gregorio Molina Rivera. Ah, és ahir el nom. Una, en l'època que lo va reconstruir, convivia, però ja veieu que en veritat això fa no res. Sí, no, no, no. Jo, casa de la meva àvia era en plan pobre, però... Este home, eren diners? Clar. Sí, a taula, no? Sí, eh? És que com així està lo de la font del lleó, que és on ens ha avisat la universitat. I està. Està molt bo, ja. Va fins a la Xina, eh?
Treu de terme que ara van fer els gremis de l'època de CIR. No passa res, eh? Te pots sentar. La gent es entra de la mare. I tingueu ahir a la Mare de Déu de la seu de CIR, perquè com els gremis de la mateixa ciutat, qui la va fer, ho van ficar a la versió. És que no té sentit al començament. Va morir aquí, Jaume. Allò o el camí va entrar per ací, va entrar. Ah, val, val. Ella sí no va morir. On va morir? Moré. Jaume primer? No. Ja els hi de València, no se sap. Anava cap a... En lloc específic, no se sap. Hauria estat enterrat a poc. Ah, no, els hi de ací va fer... com el plan per a conquerir Sagunto. I va pujar després cap a dalt. Després tornaria a baixar, perquè ell va anar a València a viure, després de conquerir ací. Passa que a vegades va tindre que baixar per a bones nobles com es ficaven, arreglar coses, però no, i no se va quedar així. Va vindre que ja és prou. Que a vegades manen els exèrcits i ells no estan. Estava molt per al Zira, sobretot ell. Aquí venia tant en tant, era el Zira, o el Jazira, el Jazira. Veure-ho aquí, el Jazira. I del Zira és on va sortir, ara ja m'has d'acord, que es jubilava, s'havia jubilat, i va, pujava cap a Santes Creus per retirar-se i va morir de camí. Havia quedat aquí, cap a Poblet. A Poblet, això. Havia de patir el tàpid. A quina edat es va jubilar aquest home? 68. Com a l'emèrito? Va regnar 68, per exemple. Tapat és una, si van descobert és una altra, que si va de blau és... Cada una té la seva iconografia, que es diu, però mai he llegit el xiquet que està a l'esquerra o a la dreta. No, he dit que la majoria. Sí, sí, però que pot ser, que coses dels gremis, el que va fer-ho, li va agradar més ahir. De quina època més o menys és això? Gòtica. Segle... ell va conquerir 1244, doncs a poquet, segle XIII, segle XIV. Vol dir un canvi dels cavallers, les imatges, que estan de cara a la dreta, cara a l'esquerra, que era fills naturals, que eren bastards. Exacte, que això, cada un, després en els quadres, sempre el que tens enfront, ahir baix, ben propet, és el que ha apagat el quadre, perquè el veig bé, de qui és. Costat bo. Com les Mares de Déus diuen que porten la corona de la reina o de la comtessa que l'ha pagat. I fan, ho pagues tu, però tu què portes? Una corona amb tres punxes? Però la Mare de Déu portarà la corona amb tres punxes. Que ho porta una, que porta una cinta? Veig que iconografia i cada un ho podem ficar. Hi ha l'escut del gremi. Sí, aquest... Això no és un símbol, no és un símbol maçó encara, oi? Encara no, encara no. Bé, però anem a veure Sant Feliu, si tinguem sort. A veure si està l'ermitanyo. Ai. Era como un poco de
dit, el pis on estava la seu i tot, que ahí estava la mezquita, però sí, era com la part on se vivia, la aljama, el cazava era dalt del castell. Es diu que pot ser unes termes. Otra opció. Això en època romana ja era, ja s'hi vivia, ja tenia de tot. Es diu que Sant Fèlix està fet al damunt d'un temple pagà. Podia ser part d'aquest temple pagà, no està clar què és. Ho tenen ahí un poquet, per això no teniu tampoc ninguna plaqueta dient tal. Està molt formigona. Euralita, ja està. A estes ni això. Les tinguem ahí, pobretes, i ja està. Però és que estic segura que això no vos sonava que estan era així. Castell, castell, però... Home, a Tarragona pot tindre un bol de romà. Dis-me. Lo de l'entrada de Jaume I. La gent baixa al poble, hi havia gent baixa al poble. Claro. I allà ja sí. Veniu que vos ho explica. No m'ha entès i seré un cop. És com una cerimònia de l'entrada a la ciutat. Però on va entrar? On estava el poble? El poble era a Sollana Part i era fins... pràcticament on mos ha deixat el bus. Ahir estava la muralla, que ha dit només que hi el treneta. Ha dit a la dreta estaria la muralla, tal. Fins ahir seria la ciutat cristiana. Però fins ahir seria la part cristiana de la ciutat. I musulmana també. Perquè... El què? El què? Cada una con vestido diferente del anterior, porque es material de acarreo. ¿Qué vol dir? Que está agarrat d'un altre lloc que no era per així. I el reutilitzen per a construir noves coses. És el cas d'això. I després, és de les més antigues de tot el regne de València. Entra Jaume I, 1244, 1268, es fa. És antiga. En la part visigoda i per dins, ara veurem que té moltes cosetes curioses. Mira les filles dins que es veu. Ara m'ha arribat la xica per dins. Però bueno, típic del visigòtic, tot i sempre ja sap. Si heu vist més esglésies així del romànic o part visigoda, te portes la glòria. Així és molt típic que les xiquetes per a la comunió pugen per fer-se les coses. Està passant? Sí, anem passant. Aprofitar. Sí. Passeu-vos igual. Treguem tots. Vidres, esglésies, bueno, de tot, de museus, no? Molt maca. Bé, valia la pena entrar, no? Sí. És molt tant de lo que s'ha de fer. Anaves a quedar la pica, com si fas, perquè és molt diferent. És un capitell. No és lo típic que estigui acostumats a veure. I després el retaule. És del gòtic, protogòtic, al ser el principi, és del primer dia. És original, aquest sí que és, des que toca. No és com he vist que estan utilitzats, però baix la paradella sí que és diferent. Veieu que l'estil no és exactament el mateix. I és, si vols portar alguna cosa, ai, si li saps algo bé, hi ha vegades que el parroco o el que siga, saps que m'ho contaré. Bé, els
sostres, que és el que comentàvem abans, que era típic de la doble vessant de fusta. Este decoració no, no queda, però sí que tinguem els murals de la paret. No té les capelles que estem acostumats a veure, que hi sempre costa perquè és una nau, però sí que se pinta igualment les parets, el que vos comentava. En una època en la que la gent no sabia llegir, com s'ensenya la gent? Com puc? Com, en dibuixets. Un còmic. Lo típic de l'època era ensenyar en còmic. I te pintaven, està la verge entronissada, no queda, no se veu un munt, però algo encara se pot endevinar. Si vos dius alguna cosa i voleu preguntar-me, falta que us sàpiga dir, però ho veu, eh? Bé, Sant Fèlix, n'hi ha dos, és que n'hi ha un que crec que si no m'hi que ve de la zona de Girona, i una tercera que va ser, i arriba a ser la direcció de Sant Fèlix, com que dice, en l'any de dalt, baixen la fe de les coses i la fiquen així. Això és la direcció de Sant Fèlix. I tenen els dos. I tenen, la, pues, tenen el bautisme, el que dic, a través, i això és la que si te quedas te piquen lo del monumento nacional o no te fiquen tan falta de pompa. Santa Bárbara. Santa Bárbara. Venga, anem a llançar. Tanta fosa. Encara. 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 I gent que descansen. És un bon caminet que hem fet, eh? Qui m'estava preguntant abans on, fins on arribava la ciutat? Ahí que n'hi ha un mapa que se veu millor. La ciutat arribava fins ahí. A sota acaba la ciutat. Per ací, està així la muralla, tancava per ací i fins ahí. Això és el que era la ciutat musulmana i cristiana. Després, poquet a poquet, ja, al rival els cristians tenen els musulmans a fora, se fa el raval, i aquesta part és la juderia antiga, molt xicoteta, i tot això dels cristians. Així, cristians en peles,
així és pobreig. Perquè era la muralla que arribava a Consentaina i així és la plaça Sant Pere que anirem, que era el mercat. Està el mercat que hem vist abans, que era el dels cols, que era el de fruita, verdura, i després la plaça Sant Pere era el de les ferramentes, més per a gastar-les, sí, per anar al camp a llaurar, no tant per a menjar. És a dir, que els musulmans estaven aquí? Els musulmans estaven tota aquesta zona. I van passar aquí? Van passar fora. Però així fora de la... Estaven tot el que eren. Van perdre els seus béns d'aquí? Sí, els van llevar tot. Però van... se'ls va permetre que estiguessin aquí? Exacte. I abans hi havia cristians? Quan era musulmana hi havia cristians? Vivia un poquet de tot. Se podia estar de tot, però el que passa que era musulmana. Sí, però no queden restes de... diríem, de l'art cristià de... D'abans de visigòtic, no. Era, pràcticament va ser romà i després va passar, n'hi havia, però no s'ha conservat. L'únic que s'ha conservat així, visigòtic, sí, i tot això és... Es deia Mudéjar, oi? On n'hi havia? A Terol, per exemple, i aquí no n'hi havia. O no? Així de Mudéjar no ha quedat constància, almenys. Perquè com va cremar-se la ciutat, ahir l'arxiu històric va perdre molts de papers. Va perdre molts, clar. I després en el terratèmol, als pocs anys, igual. Igual, sí. Guerra després de successió, no, independència. I després guerra civil, tornar a cremar, sí, coses. Així l'arxiu té molt, però també s'ha perdut moltíssim. Les coses com són. El que queda també és perquè hi ha molta gent que ha fet per... guardar la història de la ciutat. Amagar-ho i conservar-ho, clar. I això, que està tan tort, no sé, el terratrèmol, completament decantat, això que això vol dir. Això va anar a buscar aigua al pou. Això és un pou, no? Sí, és un pou. Està tot tortíssim. Pues no sé, la veritat. Perquè estava feta de ferro. Les parets estes estan un poquet ja... Sí. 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 S